Amb l'arribada del mes de setembre, la ciutat d'Algemesí viu la cita més important i intensa que provoca que tota la localitat surta al carrer i es volque per complet en les processons i celebracions religioses que envolten la figura de la Mare de Déu de la Salut. Cada 7 de setembre, tal com marca la tradició, se celebra la primera de les 3 processons. Esta primera processó, anomenada de les promeses, és coneguda per este nom, ja que és l'elegida per tal d'efectuar promeses oferides per aliviar penes o implorar favors a la Verge Maria. Així doncs, abans de les 10 de la nit, la plaça Major comença a acollir a representants de tots els balls que encapçalen la processó. Públic que no es vol perdre la sortida de la Basílica de Sant Jaume, de la patrona de la ciutat, i fidels que seguiran a l'imatge en el seu recorregut fins a la capella de la Troballa. D'esta manera, a la plaça Major comencen a destacar els colors roig, blau i verd de les dues muixerangues de la ciutat, les agrupacions més nombroses i que obrin totes les processons dels dies 7 i 8 de setembre. De la mateixa manera, persones de totes les edats que formen part dels diferents balls també comencen a aparèixer a la plaça Major. I com no, tots els dolçainers i tabaleters que posen música a tots i cadascun dels balls d'aquestes festes. També estan ja presents els xiquets i xiquetes que representen els diferents misteris i martiris, començant pel misteri d'Adam i Eva, d'Abrac i Isaac, fins l'elecció del nom de la Mare de Déu de la Salut. Amb el so de la dolçaina s'anuncia l'inici de la processó de les promeses i és la senyal d'avís per a que els membres de l'agrupació muixeranguera més antiga de la ciutat es preparen per a realitzar el seu primer ball. Una vegada els membres d'esta muixeranga tenen preparats els ciris i amb el so del tabal i la dolçaina executen este tradicional i característic ball al llarg del carrer que envolta la plaça Major. Tot seguit, esta agrupació muixeranguera d'Algemesí es va reunir front a l'Ajuntament i els seus membres, un junt a altres, van formar la pinya, la base sòlida sobre la que s'alcen les construccions humanes. D'esta manera, amb el so del tabal i la dolçaina, els muixeranguers vestits amb el tratge roig i blau van començar a alçar la primera de les moltes figures que es realitzaran durant aquestes festes. Mentrestant, el públic present a la plaça Major no perdia cap detall de com es formava esta construcció efímera. Finalment, quan el xiquet arriba a l'últim pis i alça la cama, l'alta de 6, la construcció més alta que realitza esta muixeranga, assombra a centenars de persones presents a la plaça Major. Això és sols el principi. Tot seguit, la nova muixeranga d'Algemesí ocupa el lloc front a la casa consistorial i es torna a repetir el mateix espectacle. Els veïns i veïnes d'Algemesí tenen la possibilitat de contemplar una vegada més aquest espectacle efímer en el que prop d'un centenar de muixeranguers s'uneixen com a un sol i amb la direcció del seu mestre alcen l'alta de 6.
la muixeranga de 6 pisos que culmina amb un xiquet. La processó de les promeses ja ha donat inici i amb les dues muixerangues de la ciutat, passant les seues construccions humanes, obrin el camí per a la resta de baix de la ciutat. Per aquest motiu, al lloc on abans s'havien realitzat les diferents muixerangues, es troben els 3 grups de bastonets, els homes vestits amb el tratge roig i les dones amb el color blau. Les dues agrupacions porten sobre el cap el barret amb les plomes i a les seues mans les planxes de metall i els bastonets que donen nom a esta dansa. La música del tabal i de la dolçaina sempre és un factor indispensable per als balls que formen part de les festes de la Mare de Déu de la Salut. Així doncs, la música és un element clau per a la correcta execució dels balls dels bastonets. Esta dansa guerrera dansa al ritme de la música fent sonar de forma coordinada les planxes de metall i els bastonets, al temps que realitzen una coreografia difícil i precisa. El ball dels bastonets compta amb una gran varietat de danses de diferents tipus de melodies que els seus integrants han de conèixer a la perfecció per tal de representar-les correctament. D'esta manera, mentre un grup de membres d'esta agrupació realitza les diferents danses, altres esperen per tal d'ocupar el seu lloc més endavant.
Tot seguit arriba el torn de la innocència amb el ball format per els xiquets i xiquetes de la ciutat. Este és el ball dels pastorets i pastoretes, on els més menuts tenen la possibilitat de formar part activa de les processons en honor a la patrona d'Algemesí. D'esta manera, estos xiquets vestits amb els tratges de pastorets i pastoretes, els xiquets amb postisses i les xiquetes amb banderetes realitzen, acompanyats de la música del cavall i la dolçaina, unes danses senzilles en les que aconsegueixen traure un somriure al públic assistent. Molts dels xiquets i xiquetes que realitzen el ball dels pastorets i pastoretes és la primera vegada que participen de les festes de la Mare de Déu de la Salut. És per això que en les primeres danses alguns dels més menuts encara es troben amb nervis i un poc de vergonya al cos. Però a mesura que avancen les processons, els moviments es van tornant més naturals i poden disfrutar així d'esta experiència. A continuació arriba el torn de les joves de la ciutat que formen part dels balls de la carxofa i els arquets. Per tradició, aquestes danses estan formades per les joves adolescents de la ciutat. El ball de la carxofa és el primer en realitzar la seva dansa. Este ball està format per un grup de joves vestides amb l'indumentària tradicional de color blanc. Esta dansa s'efectua al voltant d'un pal vertical que està coronat per la carxofa que dona nom al ball. Mentre dues xiques subjecten el pal, la resta de membres agafen cadascuna un llaç de diferent color i dansen en cercle fent un entramat en les cintes. Seguidament arriba el torn del ball dels arquets. En esta ocasió, les joves visten una camisa i armilla blanca i faldes de diferents colors, com rosa, verd, blau i groc. Cadascuna de les participants d'este ball porta a les seues mans un arc decorat, també de diferents colors. Així doncs, el so de la música i el tabal dansen en cercle mentre realitzen diferents moviments amb els arcs.
Els carrers pels que circula la processó es comença a mesclar les diferents melodies, fent difícil diferenciar els diferents balls. En esta ocasió arriba el moment en el que desenes de parelles dansen el ball de les llauradores i llauradors, tots ells vestits amb el traje tradicional de valencians i valencianes, omplint de color tot el carrer que envolta a la plaça Major i part del carrer Molí de la Vila. Així mateix, este grup acompanyat per una xicoteta banda d'instruments de vent. Este és el ball més recent que forma part de la festa i en el que s'interpreten diferents boleros durant totes les processons. A continuació surt la creu per les portes de la Basílica de Sant Jaume i rere ella els fidels que acompanyen a la Mare de Déu de la Salut fins la capella de la Troballa en esta processó de les promeses.
Tot seguit arriba el torn de l'últim dels balls que forma part d'esta processó. Es tracta del Ball dels Tornejants. Este grup representa els cavallers custodis de la imatge de la Mare de Déu de la Salut. D'esta manera, en primer lloc, un per un, els membres d'este reduït grup realitzen el seu ball eteri en senyal de reverència front al guió de la Mare de Déu de la Salut. Tot seguit, ja formant diferents grups, els tornejants realitzen la seva dansa al ritme del so dels tambors, fent així una exhibició de bots que desafien a la gravetat, girs i acrobàcies amb una vara de fusta que porten a les mans, així com llançar-les al cel per tal d'agafar-les al vol.
Els diferents balls que formen part d'esta processó ja recorren els carrers de la ciutat d'Algemesí, però per les portes de la basílica encara falten per sortir el grup dels sirialots. Així doncs, vestit amb túniques blanques i una llarga barba blanca, porten a les seues mans un ciri gegant. Finalment, arriba el moment més esperat de la nit, el moment per el que centenars de fidels esperen a la plaça Major, el moment en què surt per primera vegada aquestes festes l'imatge de la Mare de Déu de la Salut. Així doncs, amb el repic de les campanes i la música de la banda sinfònica d'Algemesí, el grup de volants carreguen als seus muscles l'anda que transporta l'imatge de la Mare de Déu de la Salut. D'esta manera, davant l'atenta mirada del públic present a la plaça Major, la Mare de Déu de la Salut, patrona d'Algemesí, surt per la porta principal de la Basílica de Sant Jaume, per tal de fer el recorregut que porta l'imatge fins a la capella de la Troballa.
Una vegada l'imatge es troba al seu lloc a la capella de la Troballa, la germanor sacerdotal realitza una missa i tot seguit dona inici a la nit de vela de la Mare de Déu, on els fidels permaneixen orant. Al llarg de la nit, la capella permaneix oberta on un grup de devots acompanya durant tota la nit l'imatge de la Mare de Déu de la Salut.